Avui parlem de la secció sisena, que és sobre el salari. Aquesta secció, bueno, és força curta. Són unes 40 pàgines que jo he intentat resumir i comprimir en un parell de pàgines, agafant les idees que he considerat més centrals, no? En el primer capítol d'aquesta secció, que es titula Transformació del valor o preu de la força de treball en salari, eh, Marx comença presentant-nos, no, la diferència entre el salari i el preu de la força de treball. El que ens diu és que en la superfície de la societat burgesa el salari obrer apareix com el preu del treball, no? Però en realitat és una forma de manifestació del valor de la força de treball i com que apareix de forma aparent com el preu del treball, com es determinaria doncs, el valor d'una jornada de treball? Doncs per les hores contingudes en la jornada de treball, no? El qual és una simple tautologia. El que ens explica Marx és que el que s'enfronta al posseïdor del diner en el mercat no és el treball, sinó l'obrer, el qual ven la força de treball en el posseïdor del diner. Per tant, el treball és la substància i la mesura immanent dels valors, però ell mateix manca de valor, no? O sigui, l'expressió valor del treball en si és una contradicció, borra el concepte de valor i el converteix en el seu contrari. És com si diguéssim valor del valor, perquè el treball al final és la mesura immanent dels valors, no? I després comenta també Marx que si l'obrer pogués donar per si mateix d'una forma independent al seu treball, aleshores vendria la mercaderia i no el treball en si, no la força de treball. Aleshores això destruiria el treball assalariat, no es podria produir una plusvàlua i el valor no es podria transformar en capital. Desapareixeria la base de la producció mateixa capitalista. En el mode de producció capitalista, el treballador rep una quantitat inferior, una quantitat de valor inferior al que produeix. Rep una quantitat de valor que equival a menys hores de treball que la jornada de treball que es realitza. Per tant, no hi ha una equivalència entre el valor que es produeix durant la jornada de treball i el valor que es rep per treballar. El que es paga amb el salari, doncs, és el valor de la força de treball, que està personificada en l'obrer. I el capitalista el que fa sempre és fer funcionar aquesta força de treball durant més temps que el necessari per a la reproducció del seu propi valor. De manera que el capitalista s'acaba apropiant d'un treball que no retribueix. No entrega ni diner ni mercaderia a canvi d'una part del treball que realitza l'obrer. Si em permets comentar una mica la frase, la frase de que si el treballador vengués la mercaderia, aleshores jo crec que això és el que tradicionalment passava al camp i que vam veure en el capítol anterior, quan vèiem que inicialment hi ha una etapa en què existeix mercat i aquest mercat, diguem, en última instància és capitalista, però aquest mercat s'hi aporta l'artesà, etc., el pagès individual, etc., i aporta el seu producte, però no està subsumit realment en el capitalisme. I està subsumit quan entra a la fàbrica, quan entra la producció, quan hi ha un propietari que és el que li dona la feina, no quan simplement està subsumit al mercat per fet i està formalment està dins del capitalisme, però no està. I per tant, això jo aquests dies ho utilitzo per dir que la pagesia en un moment determinat produïa pel mercat, però no estava integrada en una empresa capitalista i que, per tant, podia pensar en formes d'organització de tipus diferent que l'empresa. Per tant, cooperatives, etc. Val, ja està. I el que passa que el camperol estava sotmès, no, al senyor feudal en el sentit de que li havia de cultivar també les terres del senyor feudal. Però sí que els camperols tenien una part de terra que era comuna i que els hi servia per ser autosuficients, no? Bueno,
Però Però jo penso que això queda més ben exemplificat poder amb l'artesà, no? Sí, Perquè bueno, l'artesà acabava però sent un treballador independent que tenia mitjans de producció totalment propis i ell donava una forma independent no? En el seu treball en forma de mercaderia que després podia això, intercanviar. això és el pagès també tradicional també, aquí a Catalunya. Mm. Va. Doncs aleshores el següent capítol el que fa Marx és presentar-nos el salari per temps, no? Eh, Al final, la força de treball es ven durant un període de temps determinat, no? I la diferència en, entre el valor de canvi de la força de treball i els mitjans de subsistència és la diferència entre el salari nominal i salari real. Aquests dos punts són dues idees centrals en tot el que després desenvolupa Marx. El que ens diu és que el preu mitjà de la força de treball s'estableix dividint el valor diari de la força de treball entre el nombre d'hores de la jornada laboral mitjana. Val? Així, per tant, si mantenim estable el jornal diari, pot canviar el preu per hora de la força de treball si canvia la durada de la jornada laboral i a l'inversa. Per tant, el preu per hora i el salari realment poden seguir direccions oposades. Si es paga un preu per hora inferior al mitjà durant les hores de la jornada d'una jornada mitjana, o es paga un preu per hora mitjà durant menys hores de la jornada mitjana, aleshores l'obrer no podrà cobrir el total de les seves necessitats. No podrà adquirir la totalitat dels mitjans de subsistència que realment necessita per reproduir el valor de la seva pròpia força de treball. Quan el treball es paga per hores treballades, doncs el capitalista pot arribar a extreure un plus treball sense arribar a cobrir la totalitat del treball necessari. I Marx també comenta que la regulació de la jornada de treball pot ajudar a reduir aquest tipus d'abusos. També ens exposa que tant menor sigui el preu per hora de la força de treball, tantes més hores cal treballar per cobrir les necessitats bàsiques i obligant a fer hores extres, etc. I a la inversa. I aquest punt és important. Prolongar la jornada de treball també acaba reduint el preu per hora. Perquè si una persona treballa, per exemple, el doble d'hores, la competència entre obrers augmentarà i això causarà una caiguda en el preu per hora de la força de treball. I alhora, com que aquest capitalista està competint amb altres capitalistes al vendre les mercaderies, com que pot vendre les mercaderies a un preu menor perquè per ell ha decaigut el preu per hora de la força de treball, això acaba obligant a la competència a que també hagi de baixar el preu de les mercaderies. I aleshores, per tornar a tenir un guany equivalent a la mitjana, aquests capitalistes el que hauran de fer és assumir el nou preu per hora de la força de treball que s'haurà reduït. No sé si hi ha hagut algun comentari també sobre aquesta secció. Voleu comentar alguna cosa? No? Vale. Aleshores ens presenta el salari a preu fet, no? El que ens diu Marx és que el salari a preu fet al final és una forma transfigurada del salari per temps, no? A primera vista sembla que es ven un treball objectivat i no la força de treball i sembla com si el salari no vingués determinat per les hores de treball sinó per rendiment pel productor. Però si analitzem el salari a preu fet de forma detallada, veiem que el salari per temps es mesura directament amb la durada del temps de treball, mentre que el salari a preu fet, la quantitat de productes es mesura per la quantitat de productes en què es condensa el treball durant un temps determinat. Aleshores, per això ens diu Marx que és una forma transfigurada del salari per temps, no? Perquè al final la mesura per temps s'acaba fent a través de la quantitat de productes que es poden produir de mitjana en un temps determinat. I en ambdós casos, el valor del treball diari és el valor diari de la força de treball. Aleshores, el salari a preu fet té unes conseqüències, que és que motiva el treballador a desplegar la força de treball de la forma més intensa possible, perquè com més intens sigui el treball de l'obrer, més quantitat de mercaderia es produirà en un mateix temps.
i això facilita que el capitalista pugui elevar el grau normal de la intensitat del treball. I de la mateixa manera, igual que passava abans, l'obrer també es veu motivat a fer hores extres per cobrar més, no? Per produir més unitats de mercaderia amb els efectes anteriorment vistos que això pot tenir. A més, també en Marx ens parla d'uns efectes que té sobre la psicologia de l'obrer, el salari a preu fet, que és que impulsa un major desenvolupament de la individualitat i amb ella el sentiment de llibertat, d'independència, d'autocontrol dels obrers, i per altra banda també impulsa la competència entre ells i acaba presentant una tendència a que els salaris individuals superin el nivell mitjà, però ho fa fent que aquest nivell mitjà es redueixi a través d'aquest augment de la competència. Després, Marx ja finalment ens parla de la diversitat nacional dels salaris. Aquí fa un conjunt de comentaris i d'anàlisis també sobre els salaris equiparats en el mercat internacional. Presenta algunes taules, etc. Però bé, jo he pensat que no calia entrar en aquest nivell de detall, sinó que les idees generals que jo veig que transmet en aquest capítol, bé, primer ens diu que durant les sessions, en capítols anteriors, sessions per nosaltres que fem sessions, es van analitzar els canvis absoluts i relatius que pot patir la força de treball. També ens comenta que la quantitat de mitjans de subsistència en què es realitza el preu de la força de treball pot recórrer moviments independents al canvi d'aquest preu, i aleshores, gràcies a la traducció del preu de la força de treball en salari, aquestes lleis, les lleis dels 2 punts anteriors, esdevenen lleis del moviment del salari. I aquí, dins d'aquesta combinació, que apareix com a combinació variable, pot presentar-se com una diversitat nacional dels salaris. Totes les lleis que regeixen aquest moviment acaben implicant, de fet, una diversitat nacional dels salaris. I a més, per si això no fos ja de per si prou complexa, al comparar els salaris nacionals el que cal és observar tot el conjunt, no? O sigui, el preu i extensió de les primeres necessitats vitals, tant les naturals com les històricament determinades, el cost de l'educació, el paper del treball de les dones i dels menors. Aquest és un comentari que en l'època de Marx segurament tenia més sentit, tot i que avui segueix tenint sentit perquè en països com Bangladesh el treball infantil segueix existint. La productivitat del treball, l'extensió i la intensitat del treball, etc. I realment fins aquí quedaria el resum. És un capítol força curt. Penso que les idees generals a transmetre serien aquestes. Sí, bueno, aquí el que diu és que per comparar els salaris s'ha de tenir en compte no solament, diguem-ne, l'equivalent nominal dels salaris d'un país a l'altre, sinó tenir en compte el cost de la vida, les condicions de treball d'un país amb l'altre per veure de quina manera es fan. Per una banda, els preus, diguem-ne, d'exportació poden variar per circumstàncies de tipus general de l'explotació de la classe obrera, extensió i intensitat del treball, però per altra banda també poden variar perquè es dediqui menys esforç a l'educació i hi hagi més paper de les dones i els infants i els menors a la massa laboral, etc. O sigui que, per tant, cal tenir a veure tot això. Jo crec que aquest és un tema important que el veurem més endavant quan parlem de l'acumulació primitiva i de les relacions internacionals, etc., més endavant, i amb el que Harvey anomena explotació per despossessió, que és, diguem-ne, també el que va passar a Anglaterra, que és quan els van prendre les terres al capital, els pagesos, i aquí també està passant
aquesta despossessió de l'eina de treball del pagès i la seva transformació en assalariat. I, per tant, històricament passa per distints estadis depenent de cada país. Bueno, I a més, quan diu que s'ha de tenir en compte el paper del treball de les dones, aquí no ho diu explícitament, però hem d'entendre que no és només la incorporació de les dones en el treball industrial que es donava en l'època de Marx, sinó també tot el treball no remunerat que realitzen moltes dones, no? en l'àmbit domèstic, no? I que això implica, doncs, per exemple, que clar, en una societat patriarcal, si el que treballa és l'home ha de percebre un salari que permeti a la dona reproduir la seva força de treball per realitzar aquestes funcions que el capital no li remunera directament, no? No sé si m'explico. sí, sí. Bé, què més què penseu més d'aquest capítol, d'aquesta secció? És veritat que és una secció breu que haguéssim pogut fer dues seccions. Aleshores, aquí hem de programar la secció setena. A veure, en principi la fa l'Agustí, i el que s'ha de dir és fins on arriba. És a dir, perquè tampoc és massa llarga, el que passa és que Marx és exacte, és a dir, Marx pot haver-hi molta pàgina i després es pugui resumir i es garantir. Aleshores, bueno, ens ha de dir que és el que estem. És que jo voldria arribar el més aviat possible al capítol sobre l'acumulació. Per això no sé si podem avanzar fins aquí. Mira, hay un tema que me acordé que cuando aumenta, cuando se incorporan las mujeres y los niños al trabajo, entonces lo que decía recién el compañero de que el obrero tiene que ganar lo suficiente para mantener al grupo familiar, al incorporar fuerza de trabajo dentro de la familia, la producción, el capitalista aprovecha para bajar los salarios porque da lo que necesita ese obrero para mantener su familia es un importe menor. Entonces esa también es una forma de aumentar la explotación. Y también cuando aumenta la productividad, que si la productividad mayor de productos de consumo hace que esto disminuya su precio, también el capitalista puede aprovechar para bajar los salarios, porque ya la necesidad del trabajador de abastecer su presupuesto mensual disminuye. Entonces, como también siempre hay un ejército industrial de reserva, se aprovecha este exceso de oferta de mano de obra para aumentar el nivel de producción. Todo esto relaciona a la problemática de los salarios. Bueno, ens quedaran, jo crec, 3 sessions per acabar el primer llibre del Capital. La sessió de març, la sessió d'abril i la sessió de maig. Jo crec que si fem aquesta, la sessió setena, la fem al març, aleshores ens quedaria a l'abril, ens quedaria la llei general de l'acumulació capitalista, que té molta teca, i l'acumulació originària, que té molta teca ara, sobretot, si introduïm Russell, Harvey, Pereria, etc. Tot el tercer volum en només 3 sessions, sí? Creieu que això... No, estic parlant del segon volum. Ara estem a meitat, ens falten, jo crec, 3 seccions del segon volum. No, el segon volum l'hem tancat avui, si no m'equivoco. No.
el segon, en la meva edició, avui hem tancat el segon volum del primer llibre. Jo, l'edició que tinc aquí arriba fins al capítol 24, no? 25, que és la teoria moderna de l'acumulació, que té a veure amb l'acumulació primitiva. I aleshores hi ha el capítol de la Llei General d'Acumulació Capitalista, que aquest sí que l'hem de fer en sèrio, i després hi ha aquests capítols intermedis de la secció setena, que és els que faria l'Agustí. Què us sembla? Aleshores, jo crec que i aleshores acabaríem a l'edició aquesta. L'edició aquesta el primer llibre en 2 volums. Per mi la secció setena comença ja en el tercer volum del llibre 1. Bé, doncs igual, és a dir, el que volem acabar aquest curs, volem acabar el primer volum, el primer llibre, i ho fem en aquestes 3 sessions. A veure si ens dona temps de fer-ho, i aleshores jo ja crec que hauríem de pensar o tenir prevista per la sessió de març qui fa les altres 2 sessions que quedaran, perquè són dures. També tenim previst que no siguin en 3 sessions, és a dir, que siguin més. Que això una vegada el ponent s'ho mirin. Si diu, no, jo necessito fins a la plana tal una sessió. Clar. Per És que és molt, És que, diguéssim, la secció setena, ella sola, són 400 pàgines. En la meva edició, vaja. Bueno. La secció setena, que és el procés d'acumulació del capital, són 400 pàgines. És que és molt, No, però... Arriba fins al capítol 25, són des del capítol 21... No. Jo diria separar-ho en 3. Els capítols 21 i 22, per una banda, el capítol 23 i el capítol 24 i 25. A veure si us estudieu i feu... Del 24 i 25 són 200 pàgines. Sí, però el 24 per una banda i el 25 per una altra. Sí, per tant ja són 4 sessions. Val. Jo ara, l'Agustí, que avui no ha pogut venir perquè no tenia implicat, vam quedar amb ell en això, és a dir, que s'ho mira, la sessió setena, i diu, com ho puc fer això? És a dir, que sigui raonable. Perquè fins que no et fiques en la història, almenys a mi em passa, no sé què puc fer, és a dir, la sessió sisena sembla una cosa i després resulta que és que ho pots apuntar. Hi ha altres sessions que sembla que són fàcils amb l'interès. A veure què ens diu... bueno, no, però 24 i 25 sí que es podrien unificar, perdó. Que és 24 i 25 es pot unificar. Sí, perquè és que hi ha... 22 també i 23. Hi ha 150 pàgines que són de l'índex bibliogràfic i tot això. Ho diem i us ho diem a veure què és el que surt. Sí, no, quan agafo el ponent, ja ho saben, no? És a dir, escolta, és a dir, tu mires, estructures i veus què és el que pots fer, és a dir, perquè també forçar molt, és a dir, intentar resumir a vegades no és bo. És millor fer una sessió més i és molt sota el meu parer. Sí. No, la llei general de l'acumulació capitalista, per exemple, té una bibliografia enorme. I aleshores haurem de fer... Igual hem de fer 2 sessions. Bé. Jo crec que la sessió setena, almenys 2 sessions... Bueno, és que la setena és d'aquí fins al final del llibre, sessió setena. No hi ha secció. És a dir, la sessió setena comprèn aquesta, el que farà l'Agustí el pròxim dia i aleshores després la llei general d'acumulació capitalista i l'acumulació originària i les colònies. És a dir, tot és secció setena. Però jo diria que hi ha clarament una primera part, que és la que farà l'Agustí, una segona part, que és la llei general de l'acumulació capitalista, que ja veurem si es pot fer una sola sessió, i després el tema de l'acumulació originària i les colònies.
Daniel, Mm. sol·licito pel resum que has fet, que crec que està molt clar. Sí, Jo volia comentar-te una cosa. O sigui, l'empresari és un assalariat. Hi ha empresaris que són honestos. Què pensa Marx del tema empresari quan parla dels salaris en aquest context? Ho dic preguntant-ho, no per debatre, perquè no ho sé. Més que no ho sé, els inputs que he vist són molt negatius, són molt pejoratius. I llavors volia saber tu, que has mirat això, doncs, què opines? És que el concepte capitalista honest, o sigui... No, és l'empresari. Bueno, empresari com a sinònim de capitalista, no? Perquè No. si no, quin sentit té? No. El capitalista és el capital. L'empresari és la persona que té una funció dintre l'empresa d'organitzar i de fer les Sí, coses. sí, però això és una discussió interessant, aquesta. Perquè aleshores, què és la funció, quina és la funció del tècnic superior a l'empresa? I aquesta És que funció aquest és doble. És una No, però funció, per una banda, és representant del capital, perquè en última instància organitza el treball en funció dels interessos del capital, però per altra banda té una dimensió tècnica. I amb aquesta dimensió tècnica pot tenir un paper determinat, etc etc. I això ho vam veure aquí a la guerra, quan molts empresaris es van quedar al mando de l'empresa al moment de la República, al moment de la Guerra Civil. Si, per exemple, Sí, aquí és com... el fabricant un que feia botons de baquelita, doncs es va transformar en subministrador de l'exèrcit. I bueno, va estar davant de la producció igualment. Ara, l'organització interna de la producció, mentre no canviï molt, té a veure amb el capital sempre. Per més que... No, el posa el Consell d'Administració. Sí, no perquè el posi el Consell d'Administració, però la forma d'organitzar-se el treball té a veure amb el... Perquè la gent que té més experiència sindical, el treball s'organitza molt en funció dels interessos del capital. Els mètodes i les formes de producció, etc, es fan d'una manera que segurament des d'una altra perspectiva més cooperativa es faria d'una altra manera. Jo no sé si ho he entès bé, però estem parlant... L'organització tècnica. Si l'empresari, jo poso ja el cas d'una empresa dirigida per un enginyer que és el jefe i és el que ha anat a buscar el capital i aleshores administra aquell capital per l'empresa. Estic pensant... Aleshores, o sigui, no sé, estem parlant d'una empresa capitalista, un procés productiu, on un capitalista ha contractat a una persona assalariada perquè realitzi la funció de gestió que s'atorga a la figura del capitalista. Estem parlant d'això? No, jo estava dient que un empresari que per la raó que sigui ha aconseguit un capital per muntar l'empresa, però que pels seus coneixements dirigeix l'empresa, però la dirigeix, diguem-ne, tenint en compte criteris tècnics, però inclús amb aquests criteris tècnics la busca del màxim benefici és una mica la pauta per dividir el treball dins de l'empresa. No, i primer hem de categoritzar bé cada figura. Primer cal categoritzar bé cada figura. Si aquest empresari, ell compra la força de treball, aleshores ell és capitalista. I es relaciona amb els mitjans de producció envers el propietari que compra la força de treball. I està obligat pel mercat, està obligat pel mercat a seguir unes pautes. I aquí el concepte d'honrat, o sigui, clar, per mi el concepte d'honrat té una càrrega ètica i moral, no?
Bueno, Per el mi una persona que el s'apropia... Robert Owen, Per, el Robert per mi, Owen. per mi una persona que s'apropia part del treball dels altres sense entregar diner i mercaderia a canvi d'aquella part del treball no és una persona honrada. Fins i tot encara que es firmi, entre cometes, voluntàriament, un contracte perquè això sigui així. No, Val? però Perquè no, estic pensant en el Robert Owen. El Robert Owen organitza la fàbrica, tenia en compte una sèrie de condicions, millores de les condicions de treball i de vida dels seus treballadors. Aquest sí, podríem dir que és un empresari honorat, però l'èxit social de la proposta del Robert Owen és zero. Però hi ha propostes que no han sortit bé, hi ha empreses que han sobreviscut perquè algú ha arriscat el seu capital i això ja feina de gent. Sí. però és que si parlem del risc, o sigui, el capitalista arrisca capital, o sigui, arrisca un número que està en un compte corrent. Però l'obrer que puja als andamis o que es fica a la mina, etc, arrisca la vida. Vull dir que no... Jo no penso que el fet d'arriscar un capital faci que l'acció passi a ser honrada. No ho penso. I tampoc penso que justifiqui l'explotació. No, però hi pot haver una conducta... Hi pot haver una conducta... Companys, jo vull posar la realitat de la vida. Sí. La realitat de la vida és que hi ha gent que, pel motiu que sigui, em diràs, segur que hi ha el motiu que té uns diners i diu, mira, els poso en circulació, dono feina a la gent, organitzo el treball, actuo amb responsabilitat corporativa, amb responsabilitat del medi ambient i faig les coses ben fetes. Això no, aquest concepte no pot ser. Sempre és un dimoni de l'empresari, pregunto. És que el que dona treball, aquesta idea que has dit, donar treball a la gent, pensem-hi bé. El que dona treball a la gent, el que fa que hi hagi necessitat de treball... Sí. El que dona treball a la gent és la necessitat de cobrir les nostres necessitats humanes. I el capitalista s'aprofita d'aquesta necessitat de cobrir les nostres necessitats humanes per apropiar-se del treball aliè. O sigui, aquest home tan honrat que fica uns diners en circulació i dona treball a la gent, per què fa aquest moviment? Per obtenir un guany del treball aliè. Per tant, a mi això no em sembla honrat. Daniel, sí, però potser no. Potser és una persona que vol que està en una comarca... És que, Xavier, si no hi ha aquest guany... Si no hi ha aquest guany... Honestament. I no cal... És que... I no els hi posaràs... No es pots anar en risc tampoc. O sigui, és que... No podem ser sempre a l'empresari. Hi ha situacions que són doncs que s'han de valorar. Sí. Però, Xavier, o sigui, si no hi ha aquest guany, si el capitalista no extreu un guany, si no hi ha una part del treball que no es retribueix, l'empresa entra en quiebra. És que la producció capitalista es basa en aquest fenomen. I clar, és el que deia, el concepte honest té una càrrega ètica i moral. Sota la meva ètica i sota la meva moral, quedar-te en part del treball aliè sense entregar ni diner ni mercaderia a canvi no és un acte honrat sota la meva ètica i sota la meva moral. I per tu vas de 0 a 1, és a dir, la plusvàlua és la plusvàlua, però bueno, potser hi ha possibilitats o casuístiques en les quals no s'absorbeix tota la plusvàlua, o sigui, no sempre estem... Pots muntar una cooperativa. Però si no s'absorbeix la totalitat de la plusvàlua, o sigui, si no l'absorbeix l'empresa A, l'absorbeix l'empresa B. Però al final la plusvàlua agregada s'acaba realitzant. Però a través de la competència que hi ha entre els capitalistes, unes mercaderies es venen per sobre del seu valor i d'altres per sota del seu valor, però la plusvàlua agregada se l'acaba quedant el capitalista A o B. Aleshores, estem parlant d'una qüestió estructural i en el moment en què participes d'aquesta relació de poder en tant que capitalista, estàs participant d'aquest procés que deriva en l'alienació del treball d'altri.
T'entenc el que estàs dient i parteixes d'una premissa molt clara. El capitalista no pot ser més, va. Però en el món actual, què hem de fer? Aviam, què hem de fer? No, però aquí... Per exemple, Transformar les relacions de producció. És que no es tracta de, sota el meu entendre, no es tracta de què hem de fer en el món actual, sinó de com canviem el món actual, com passem a construir un altre model social i productiu. No com parxegem i modifiquem el model productiu que tenim ara, que es basa en l'explotació, sinó com passem a construir un model socialista on l'explotació humana sigui inexistent. No? Aquestes, saps? No què fem en el món actual, sinó com el destruïm i en construïm un de nou. Per mi la pregunta és aquesta. Però jo poso l'exemple d'una cooperativa. Hi ha un senyor que decideix muntar una cooperativa. Aleshores, munta una cooperativa. Es fixa en sou, com a enginyer que és. Un sou corresponent al mercat dels enginyers. I aleshores la resta del que guanya l'empresa va parar al fons de la cooperativa. Això jo crec que és una conducta perfectament possible i que pot donar casos com el de Mondragón. Però les cooperatives, com a norma general, no poden competir contra la producció capitalista. Ho tenen molt complicat. A part de que jo penso que la cosa no és buscar models d'empresa sense explotació que encaixin dins del capitalisme. O sigui, models d'empresa que encaixin dins d'un sistema que es basa en l'explotació. Perquè això, a més, seria una solució individual. Et soluciona tu la vida perquè tu deixes de patir explotació. Del que es tracta és de que el model productiu de la societat en el seu conjunt no es basi en l'explotació i que la solució sigui per tothom, no per tu a nivell individual o per uns quants obrers. No? Jo penso que si el pensament de Marx el que va és a l'arrel del problema, no? I en Marx, quan parla de transformar la societat, es refereix a això, canviar les relacions de producció en la seva totalitat, no construir empreses que no tinguin explotació dins d'un model productiu, d'una societat que es basa tota ella en l'explotació humana. Bueno, aquí hi ha un tema que és un tema d'avui, que és d'avui en dia, que és el tema de la democràcia dins de l'empresa. És a dir, la ineficiència de l'organització de l'empresa capitalista i la necessitat de que l'empresa capitalista adquireixi nivells de democràcia interna que facin que el poder del capital no sigui l'element decisiu de l'orientació de l'empresa. Això jo crec que és molt difícil, però... Els stakeholders, per exemple... Sí, tot aquest tipus de coses. Jo crec que aquesta és una discussió. Ara, des del punt de vista del fons, evidentment que el Daniel té tota la raó. És a dir, Però el que passa que de cara a buscar solucions possibilistes que puguem encara veure nosaltres, no podem estar 0 o 1, no, potser hem d'anar trampejant i escolta'm, acceptant situacions que no són òptimes però són millors que l'extrema que es dibuixa i tal. És una mica... A mi hi ha una idea que... Jo el que diria, és a dir, que jo crec el tema de Mondragón. Mondragón no és una cosa petita, és molt gran. És una cooperativa immensa. El que passa és que el tema de Mondragón, que no conec a fons, en el sentit que no n'hi ha més casos en tot el món d'una cooperativa tan gran com la de Mondragón. Mondragón és molt gran, però hi ha quantitat d'empreses, però no és una coseta, que no és una solució personal, és una solució realment per molta vida. A més, aguantar la crisi molt bé, perquè quan arriba la crisi, doncs és una qüestió de va a l'assemblea i veure què fem i tal. Ara, per què no n'hi ha més? Per què no n'hi ha més cooperatives? Per què no n'hi ha més cooperatives a Barcelona? Perquè no poden competir, però és que a part, Mondragón no està exempta d'explotació, Mondragón. Que més del 40% dels treballadors no tenen propietat, no tenen participació en la propietat dels mitjans de producció i subcontracten un piló de treball i molt d'ells a altres països. Vull dir que parlem de Mondragón com si no hi hagués explotació, però és que més d'un 40% dels treballadors que treballen directe o indirectament per Mondragón estan explotats. De totes formes, Mondragón demostra que una cooperativa pot
competien en el mercat. Sí. Ho demostren perfectament. Aleshores, per què no n'hi ha més? La pregunta és, alguna cosa hi ha més que complica això? O sigui, simplement ho deixo aquí. En Argentina hay un banco cooperativo, el Credicop, que es enorme. Tiene sucursales por todo el país, es una cooperativa. Las cajas de ahorro, Y es grande. las cajas de ahorro no tenían propietario, las cajas de La ahorro. Caixa d'Enginyers és una cooperativa. Y la Caixa es una cooperativa. Sí, pero bueno, el tema es que si esto resuelve el problema del sistema, no lo resuelve. No resuelve com no resol la lluita dels veïns per tenir una escola millor. Això no resol el problema d'educació, d'accés a l'educació, perquè està lligat a la situació social d'aquell barri i aleshores només amb l'escola no canvies la situació social d'aquell barri. Lo que yo quería decir que tenemos que buscar la época en que Marx escribe el Capital. Sí, y la No hora. podemos trasladarlo mecánicamente a la actualidad porque los cambios, las condiciones de trabajo son totalmente diferentes. Aparte, no se mete en el tema de si el capitalista a su vez desempeña, pero puede ser un capitalista que emplea 4 o 5 obreros en la época de Marx y tiene máquinas para fabricar zapatos y él maneja una máquina. Pero Marx en ese momento él está pensando en el industrialismo manchesteriano, es en la fábrica grande donde van los obreros. No se plantea eso que tú decías, ¿qué pasa con el capitalista que también trabaja y produce en la fábrica? Porque es otro problema que lo podemos discutir hoy. Porque, por ejemplo, en Argentina hay 1,5 millones de pequeñas y medianas empresas que cumplen un rol muy importante y que dan el 70% del empleo y tienen un 45% de las ventas. Bueno, pero son pequeñas y medianas son hasta 500 trabajadores y en muchas de ellas, sobre todo en las pequeñas, los capitalistas trabajan a la par de los obreros. Entonces, es un fenómeno que Marx no trató, pero que existe y que nosotros, en la actualidad, tenemos que darle un contexto. ¿Qué papel cumple ese sector de clase media en el proceso de cambio? Porque muchos, por ejemplo, el ministro de Economía de la tercera presidencia de Perón, antes del golpe de la dictadura genocida, era José Belgelbar. José Belgelbar fue ministro de Economía 2 años. Él era presidente de la Confederación General Empresaria. Agrupaba todas las medianas y pequeñas empresas. Y pocos sabían, lo sabíamos nosotros, que era afiliado a nuestro partido, el Partido Comunista. Y Perón lo designa ministro de Economía. Y fue 2 años ministro de Economía y fue uno de los años donde menos creció la inflación. Porque él la bajó del 67, que venía al 17, con un programa de control de precios, es decir, mejoró la participación de los asalariados en el ingreso. Siempre en la Argentina planteábamos, digamos, llegar al 50-50, que era 50% del ingreso bruto nacional, ¿no? 50% salario, 50% beneficio. Es decir, digamos, era un parámetro que se consideraba viable como un concepto de justicia social en el contexto que es la Argentina. Y bueno, uno de los pocos momentos en que se llegó a eso fue durante la gestión de Gelbar como ministro de Economía y en el kirchnerismo. Después, en todo el resto de los gobiernos, un poco mañana por ahí lo tuve en la charla también, pasó que la participación de los asalariados en ingresos bajó y las pequeñas y medianas empresas, por un motivo u otro, sufrieron porque no tenían condiciones de crédito suficientes y sin embargo cumplen una función social, un papel muy importante y están todas, son esas pequeñas y medianas empresas son las que participan en el Banco Credicop. Son socios del Banco Credicop, tienen sus cuentas ahí, en su momento Sense conversa, Daniel. nacieron como Sí, cooperativas sí. y después nacieron como cooperativas, la dictadura militar de Onganía las quiso cerrar
porque eran cooperativas y le estaban haciendo competencia a los bancos comerciales muy grandes, porque todos los pequeños y medianos comerciantes operaban con esas cooperativas, se fueron extendiendo muchísimo, entonces hubo una campaña muy fuerte para cerrarlas, y de esa campaña todo el movimiento cooperativista se unió y formaron el Banco Credicop, que es un banco muy importante, debe ser el sexto o séptimo banco de Argentina, y es un banco cooperativo y que funciona como tal. Hay una asamblea anual, en cada filial se hacen actividades culturales, en fin. Yo fui presidente de una filial durante 4 años del Banco Cooperativo. Y bueno, y realmente se hacían, había mucho contacto con el socio venía, charlaba con la comisión de asociados y planteaba los problemas, digamos, no era un banco donde ibas y te atendía cualquiera. Si tú querías llegar a la comisión de asociados, funcionaba como cada filial como una verdadera cooperativa. Es muy interesante. No, todos no, no, nosotros daban el personal, todo el personal de planta y todo eso, cobraba su sueldo como empleado bancario. Pero nosotros trabajamos en la cooperativa, ¿no? Cada filial, digamos, a la asamblea anual, hay toda una organización bastante importante. Bueno, Jo senyors, volia, jo volia recuperar la idea que sí, has dit abans, Antoni, sobre intentar democratitzar el procés, no? Com que no depengui tot del capital. Però és que el que ens hem de preguntar és, o sigui, realment això és possible en una societat capitalista? Perquè és que, a veure si m'explico bé, moltes vegades quan debats amb liberals et diuen que el capitalisme és democràcia, no? Perquè com que la llei de l'oferta i la demanda regula les mercaderies que s'acaben produint i les que no, etc, que al final són els consumidors els que decideixen, no? I no els capitalistes, no el capital. Però nosaltres sabem que el preu de producció i el valor no tenen per què coincidir, que només coincideixen en aquells processos productius que tenen una composició orgànica del capital igual a la mitjana. Sabem que el preu de producció és on tendeixen a anar els preus de mercat. No, els preus de mercat no tendeixen a igualar-se al valor, sinó al preu de producció. La tendència és que es realitzi la quota general de plusvàlua. I sabem que una mercaderia es pot vendre per sobre o per sota del seu valor en funció del grau d'escassetat o d'excedent en què es produeix aquella mercaderia. Aleshores, si les mercaderies no tendeixen a vendre's pel seu valor, sinó pel seu preu de producció, això vol dir que la quantitat de mercaderies que es produeix en el capitalisme, dins d'una família de mercaderies concreta, dins d'un tipus de mercaderia concreta, la quantitat que se'n produeix no és la que realment demanda la societat, sinó que es produeix la quantitat que el capital necessita perquè realitzi la quota general de guany. Ojo, és que ni tan sols aquí podem guanyar el capital i dir s'imposa la voluntat de les masses. És que ni en això, ni en això. Vull dir, fins a quin punt es pot arribar a superar la voluntat del capital en el capitalisme? És que no es pot. Si podeu aconsegueixes anecdòticament en algun lloc en concret, vale? Però això serà una anècdota. El cas general serà que el que s'imposarà sempre serà la voluntat del capital. És el que té viure en el capitalisme, no? El capital sempre s'imposa. I sobre el rol dels empresaris que participen a la producció conjuntament amb els treballadors, que això entre la petita burgesia efectivament passa, però, o sigui, siguem realistes. No ho fan per bondat ni perquè siguin una alma caritativa. Ho fan perquè tenen unes condicions de competència lo suficientment desfavorables com per veure's obligat ells a treballar per augmentar la productivitat del seu procés productiu i així poder competir amb els grans capitalistes. I si les condicions de competència li fossin prou favorables com per no haver de treballar ell, no treballaria. Per tant, jo no sé, ojo amb romantitzar aquest tipus de figures.
ojo amb romantitzar-les, perquè No, ell... no podem ser tan Sí. rebuscats, tampoc, vull dir, ja, quan tenim possibilitats, deixa el porto obert que algú actuï. Jo Digues. sí, és una coseta que estava dient, que estàveu parlant, estàveu dient també una cosa que va dir el Vincent Pérez, la seva presentació de vida, que va ser interessant. Ell parlava de quan li posàvem sobre la taula, no? I com és que no hi ha polítics valents, que a mi és una frase que posa molt greu, i ja explicaré per què. Per què no hi ha polítics valents que adoptin mesures en contra de la crisi que hi ha ara, de la crisi ecològica, mediambiental i tal? I la cosa que deia és que no hi ha model alternatiu, clar. I és una mica el que tu plantejaves ara com pregunta és, d'una forma o altra, és a dir, quin model tenim alternatiu? No? És a dir, perquè el model alternatiu podria ser les cooperatives, però no ho està sent. Seria la pràctica, que és el que ens interessa, per alguna raó que jo ignoro, és a dir, no tinc prou coneixement, no està funcionant. No? Aleshores, el que es tractaria és com superem, no? Que Mas no ho va voler dir, perquè Mas deia que això s'hauria de resoldre a la pràctica, és a dir, no volia ser un utòpic liberal, no liberal, libertari del segle XIX, sinó que volia ser una persona més el que ell feia és la crítica i a partir de la crítica s'hauria de trobar quina seria la solució. El cas és que estem al segle XXI i aquest model que ens fa falta, perquè ens faria falta un model que superés tota la crítica que feia Mas i tal, aquest model no ho trobem, no? No ho trobem. Perquè la cooperativa no funciona, el model estatalista, doncs, hem vist que té els seus problemes, tenim uns problemes ecològics brutals per davant, no hi ha tan sols socials. Els problemes socials tenen un avantatge, no important, no? Mira, es tota la gent que està a baix, no? Com deia aquest Malthus, i la cosa va tirant. Amb la crisi ecològica no és així. La crisi ecològica hi haurà molta més gent, els estatals salven a Marx, no sé, espero que no, que caigui la radiació i es morin tots, però bueno, però no trobem aquesta sortida, no? És a dir, y aquí es... Perdón, sí, la respuesta a eso está en la definición del sujeto histórico, en cada caso concreto. Porque si tú miras las diferentes experiencias socialistas que hubo hasta ahora, todas fueron diferentes. Y todas definían, Lenin definió el sujeto histórico de acuerdo al contexto de 1917 en Rusia, Mao lo definió de acuerdo a las condiciones de China, el sujeto histórico fue más el campesinado, en Cuba fue distinto, en Vietnam fue distinto. Es decir, que en cada situación concreta del país, de la sociedad, en Argentina o en España, es discutir cuáles son las fuerzas que pueden determinar un cambio y con qué programa, con qué proyecto, cómo se... Nosotros tenemos una serie de problemas el climático que tú has dicho y otros problemas de explotación, etcétera, que hay que resolver. Pero, es decir, hay que buscar, la discusión es a través de cuáles son las fuerzas progresistas que se pueden unir para impulsar el cambio en un momento concreto de esa sociedad concreta. Tienes que empezar a discutir eso, porque las soluciones tienen que salir del propio pueblo, de las posibilidades en la Argentina, en España o donde sea, o en Italia, cualquier país, cuál es el sujeto histórico que va a organizarse para impulsar cambios democráticos en esa sociedad. Con el programa amplio que incluye todo, ¿no? Desde el cambio climático a la explotación, todo el reformismo, todo. Ahora, yo creo de todas maneras, que efectivamente ahora lo tenemos bastante complicado, porque ahora tenemos que defendernos. Sí, fàcil no és. I és Ahora, que no, además, tenemos que tampoc- defendernos. Pero, tampoc la revolució poder no es pot crear de forma artificial. No. Marx deia que tot mode de producció s'acaba superant quan les seves forces productives entren en contradicció amb el propi mode de producció. No? Que realment en el capitalisme això està passant a través del canvi climàtic. No? Perquè, o sigui, les forces productives han crescut tant que escapen al control de la humanitat. O sigui, unes forces productives tan grans i tan desenvolupades com les actuals s'han de gestionar amb molta responsabilitat, perquè si no poden acabar destruint el planeta. I el capitalisme no la gestiona
amb responsabilitat. I com a conseqüència està destruint la vida, no? I aleshores, quan es parla d'ecologisme i tal, realment pot ser que estigui aquí la clau. Perquè si les forces productives destrueixen la vida, o sigui, el mode de producció existeix per reproduir la vida mateixa, saps? O sigui, no hi ha forma d'entrar més en contradicció amb el mode de producció que destruint la pròpia vida. No sé si m'explico. Sí, sí. Molt, com un llibre obert. A veure, jo crec que estem en una situació en què el que hem de tenir clar és una cosa, que el sistema aquest és invivible i inviable i que l'hem de canviar, i que es poden fer moltes coses per anar fent, però és molt difícil que aquestes coses que es vagin fent continguin prou elements de futur. Perquè, per exemple, jo vaig estar amb el cap com un bombo en una sessió sobre intel·ligència artificial de 2 hores, etc. Tot molt interessant i tal, a més aplicat a les ciències socials. Bé, vaig sortir i vaig dir, bueno, a veure, de què va això de la intel·ligència social? Va de que les 5 grans empreses informàtiques controlen el desenvolupament de la ciència i de la tècnica en aquell moment. Per tant, qualsevol cosa que no ens plantegi de quina manera acabar amb el poder d'aquestes empreses és purament literatura. I per tant, aquí tenim un problema molt gran, que és aquest. És a dir, tenim el problema de que els bombardejos a Ucraïna els decideix això el senyor Elon Musk amb la seva xarxa de satèl·lits. I fan els bombardejos que a ell li interessa fer. Per tant, estem en una situació molt complicada de privatització de les guerres i per tant, diguem-ne, d'introducció de l'element de benefici també d'una manera molt més brutal que abans amb tot el tema de la persistència de la humanitat sobre la Terra. Per tant, aquí tenim molts temes que d'això. De totes maneres, el tema de la propietat és un tema fonamental i aquest és el que va plantejar Marx. Marx el va plantejar i sense aquí, i després els va plantejar a la crítica del programa de Gotha, els va plantejar en tots els seus escrits. Si no hi ha un canvi de la propietat de l'empresa, no hi ha capacitat per tirar endavant. Això jo crec que és fonamental. Es que el Pero por capitalismo es autodestructivo, eso es lo que tenemos que entender. Sí. Es autodestructivo el capitalismo. Sí, ahora cada vez más claramente. Pero claro, como quien le pone el cascabel al gato. No con la sesión que me dieron ayer por la noche de ciencias sociales y inteligencia artificial. Bueno, senyors. No sé si hi hauria espai per un últim comentari. Digues. No, canvio radicalment de tema. A la sessió que vaig fer ja fa uns mesos, al final vaig parlar del mètode de Marx, no? No sé si us recordeu, on te comentava que la humanitat s'enfronta a lo concret representat, no? Que és allò que veiem en la realitat, que és com un núvol de determinacions barrejades que fins i tot fa vèrtic, no? Quan comencem a analitzar-les, i que l'anàlisi consisteix en anar abstraient les diferents determinacions que entren en joc, veure com es relacionen entre si i finalment construir el concret determinat, que és el concret representat, però exposat ja de forma ordenada i entendible. Quan vaig fer aquesta exposició, vaig comentar doncs, que la determinació A mirant com es relaciona amb la determinació B, la determinació A mirant com es relaciona amb la determinació C i la determinació B mirant com es relaciona amb la determinació C. Aquí, l'Agustí, el que passa que no ho vaig poder respondre perquè ja vam acabar, em va comentar que si analitzes de A a B i de B a C, aleshores ja no cal fer un anàlisi de A a C. Però això, aquesta afirmació no és correcta segons el mètode de Marx, perquè el mètode de Marx
és el mètode dialèctic. Aleshores, aquest anàlisi de com es relacionen les diferents determinacions és un anàlisi dialèctic i, per tant, antitètic. Prens A com a tesis i B com a antítesis i d'aquí em pot sortir la síntesis D. Prens B com a tesis, C com a antítesis i d'aquí em pot sortir la síntesis E. I finalment prens A com a tesi, C com a antítesis i d'aquí em pot sortir una nova síntesi F. Per tant, en l'anàlisi de Marx, que hagis analitzat de A a B i de B a C, no et lliura analitzar la relació entre A i C. Si aquesta relació entre A i C existeix, l'hauràs d'analitzar per poder construir correctament el concret determinat. Val? No és com a la lògica formal. A la lògica formal, sí, si analitzes de A a B i de B a C, aleshores ja tens de A a C. Amb un anàlisi dialèctic això no és així. Això no és així. I volia acabar amb aquest comentari perquè l'altre cop no el vaig poder exposar.